Hola, què tal? Benvinguts a aquest reportatge especial dedicat al mercat de música viva de Vic. Fa 31 anys que Televisió d'Osona hi era. Passats aquests, doncs, també hi som. Un mercat de música viva que des de la seva primera edició fins ara ha fet un canvi radical, total i absolut. Per bé, evidentment, un mercat de música internacionalitzat i en el que doncs, té un prestigi ja a nivell, diguem-ne, mundial. Enguany també amb prop de 90 actuacions. Val a destacar que més de la meitat d'elles doncs, seran estrenes. Per tant, és un aspecte també a tenir en compte i on els músics, els que participen en aquesta edició, doncs, confien molt en el mercat de música viva. I jo sol obrir el mercat també amb un tema interessant com és els Premis Puigporret. Doncs bé, aquest any el Premi Puigporret 2019, el millor projecte musical ha estat per Núria Andorrà, per la creació de l'espectacle Constel·lacions. Per tant, doncs, s'espera que en aquests propers dies a la ciutat de Vic la música en serà la principal protagonista, ja no tan sols en els llocs coberts, com pot ser aquí el Teatre Atlàntida, la carpa que tenim aquí a la nostra dreta, el Sucre. També hi haurà músics al carrer i també, com no, la plaça Major serà un dels llocs destacats en aquest mercat de música viva de Vic 2019. Benvinguts a la 31a edició del Mercat de Música Viva de Vic. Hola, bienvenidos a la 31a edición del Mercat de Música Viva de Vic. Welcome to the 31st edition of Mercat de Música Viva de Vic. Estem contents de que estigueu aquí, per la pluja, a més, que sabem que ha estat difícil, i ja és tradició que abans del concert inaugural doncs, presentem el guanyador del Premi Puigporret d'enguany. Aquest any, excepcionalment, la guanyadora de l'any passat també és el concert inaugural, no vol dir que això sigui sempre així, però en aquest cas coincideix que estarem donant un Premi Puigporret 2018 i estarem anunciant el Premi 2019. Després de valorar els 23 projectes presentats, el jurat del Premi Puigporret al millor projecte de creació musical ha decidit, per unanimitat, atorgar aquest premi a Constel·lacions, de Núria Andorrà Serrat, una proposta interdisciplinar on intervenen música, visuals i circ, on el so n'és l'eix que ho dinamitza. El jurat ha valorat l'excel·lència dels participants del projecte, des de la mateixa Núria Andorrà fins a l'artista visual Sabina Covarrubias, el dissenyador sonor i de llums Roc Mateu i els artistes del circ Cric, totes elles persones indiscutibles en les seves disciplines. A més, el jurat destaca l'existència d'un llenguatge musical propi, l'originalitat en la proposta que inclou música, circ i arts visuals. Enhorabona. Només agrair a la Fundació Puigporret i al Música Viva de Vic, al Mercat de Música Viva de Vic, i res, a tots els participants de la producció que ja han mencionat, només cal dir la Jara Alonso, que coproduirà amb mi, i moltes gràcies, ens veiem l'any que ve. Doncs ara ja us deixem amb el concert inaugural. Com us he dit, excepcionalment aquest any, el concert inaugural el protagonitza la guanyadora del Premi Puigporret 2018, Juliana Heinemann, amb un espectacle que rendeix un tribut a la figura de Walter Benjamin. És un espectacle amb visuals, amb llums molt treballades i esperem que en gaudiu. Si el silenci
Resposta. Mare, quand tu reçois ma lettre, t'es écrit. Cartas, t'es écrit. Maman, sense resposta. No respuestas. Mutter, wenn alles geht und nie mehr kommt, wie soll man atmen? Wie soll man atmen? Mare. Mutter, wenn alles geht. Thank you.
longitud del cuchillo que atraviesa el perfume. Es la longitud del árbol aterido. En medio de la noche y de la tregua, es la blanca esperanza de quienes saben a poco. La longitud de una hora escarba entre los huesos y los anuncios. La longitud del hacha moribunda que ha empicado sobre todos los destinos. Diseñar maní para el cuerpo del cien pies, no mirar. Es la ley. El mundo norte se ha vuelto psicópata mientras devora al mundo sur. Europa hunde sus manos en África y devorar es la ley. No sé de tu més que el teu nom i em baixo en tinc prou per seguir-te allà on vas, donant l'esquena als meus malsons. Al teu matalàs em sento un home nou. Sé que marxaràs quan la nit acabi, quan sortirà el sol, quan t'esfumis d'entre aquests llençols. Un bitllet sol d'anar de paisatges amb vistes al mar, un andal de trajectes en trens d'alta velocitat. Vies mortes m'obren les portes veient que es tornen a tancar. Cares noves, vagons plens de gent i algunes estacions que passen d'allà.
Si no pots comprendre-ho, sé. Deixa't anar, no m'encens.
dir-vos només que estem molt contents de l'èxit pel que fa a la part professional, també molt contents per la part de l'assistència de públic, que està sent massiva. Donar les gràcies a les institucions que han col·laborat amb el mercat. Ja us vam dir que a l'inici és un... les institucions són un puntal per nosaltres. La Generalitat ens fa una gran aportació, també el nostre patrocinador DAM i la Diputació, i per descomptat l'Ajuntament de Vic, que és qui suporta la gran part del pressupost. Estem molt contents d'haver estat pioners en l'aplicació del protocol de la Generalitat contra les agressions sexuals en entorns d'oci. Estem segurs que la formació que va fer tot el nostre personal, tant pel que fa a l'organització com també el personal de seguretat, els cambrers, els regidors de cada sala, de cada escenari, estem segurs que aquesta formació ha sigut molt... és a dir, molt significativa, els ha anat molt bé per prevenir si és que hi havia d'haver algun cas, que no ha estat el cas. En general, la valoració és molt positiva, ho dic amb aquesta cara perquè estic cansat, però ha estat molt positiva. En tots els aspectes, els aforaments dels espais, fins i tot d'artistes que no són molt coneguts i que no tenien el previ favor del públic, en el sentit que no tenien molt de suport de fans, ha estat molt positiu. També artistes que eren molt desconeguts han tingut sorprenentment entrades molt, molt bones, i també en quant al nivell de les actuacions, creiem que s'han vist concerts molt, en algun cas s'ha parlat de concerts memorables, en algun cas de concerts sorprenents, però en general creiem que la valoració la podem catalogar de molt positiva. I per començar, a nivell de dades, aquests gairebé 750 professionals acreditats, doncs la veritat és que serveix d'aval, no? Perquè en principi el mercat que més es veu, que és el de la plaça del Sucre, és el dels carrers esquitxats de concerts i moltíssim públic anant d'aquí allà, però en definitiva el mercat ha de servir doncs, per promoure la contractació, per donar a conèixer propostes noves, per dinamitzar la indústria, i la veritat és que l'augment de professionals i el que ens està dient és que hi ha interès per assistir al mercat, per part de professionals catalans, però també de la resta de l'Estat, perquè tenim uns percentatges que són també bastant indicatius, gairebé un 70% són catalans, però la resta del 30%, el 30% restant està molt repartit en professionals de la resta de l'Estat internacionals. Han passat coses interessants. Des del primer dia, des del dimecres, hi havia molts professionals acreditats, les jornades pensades pels programes municipals han funcionat molt bé, i diguem que l'estat d'ànim dels assistents, dels participants, era positiu i era de treballar i el d'aconseguir coses que s'esperaven o que fins i tot no s'esperaven. Per tant, al llarg d'aquests tres dies, no només dimecres, sinó dijous i divendres també, aquesta actitud de treballar i aquesta actitud positiva és la que ens ha traslladat molta de la gent que ha vingut al mercat a presentar els seus catàlegs o els seus artistes en escenaris. També hi ha una sèrie de concerts que, com sabeu, aquest any hi havia un accent portuguès en la programació. Els tres dels artistes portuguesos van fer un showcase per professionals el matí de divendres i al vespre van actuar al casino. El casino va tenir, diguem, públic general i estaven els concerts molt plens. Dels tres concerts, la veritat és que com que eren molt diferents, Plin és una proposta de jazz però amb una actitud poc jazzística, en el sentit que miren molt al públic i són temes, la improvisació hi és, però no són temes llarguíssims, i creiem que és molt... és una proposta de jazz per tots els públics. We'll be right back.
està l'únic, pujar los tot i fare, quan tot se topa la vida. De cop torna l'alegria, a recordar la partida. I allò que em va preocupar, de cop va ser semblant, i a la dos menys energia. Bé, doncs ja han passat 4 dies, és hora ja de desmuntatge del que ha estat aquesta 31a edició del Mercat de Música Viva 2019. Com sempre, ha estat tot un èxit. Ara ja començar a treballar per l'edició del proper any, el 2020. Nosaltres, com sempre, des de Televisió d'Osona, les xarxes socials, anem fent seguiment dels esdeveniments més importants de la nostra comarca. Ben aviat, amb tots vosaltres, ens setem ja i tornarem a donar continuïtat al programa en companyia. Serà en els propers dies. Fins aleshores, doncs, a passar-ho bé, a disfrutar, gent.